El món ibèric, però, no va ser un món tancat, sinó que la influència dels comerciants colonitzadors, especialment grecs, va potenciar una permeabilitat cultural que es va manifestar en les diverses peces conservades. Fixeu-vos en l'ara de marbre, trobada al jaciment de Mas Castellà de Pontós. Esdevé una peça significativa d'aquesta fusió de cultures. El te grec en capitell jònic? En el món grec, aquesta peça està relacionada amb els llocs de culte, que es va localitzar en un jaciment ibèric. En aquest element, com en tants d'altres, s'evidencia el flux d'influències que va caracteritzar l'antigor. Multiculturalisme, migracions o comerç internacional són conceptes que sentim molt actuals, però que eren intensament vius fa més de 20 segles.